Bé, doncs avui és un dia, ja hem arribat a la sessió número 7 i com els que habitualment venen, doncs s'adonaran que hem canviat de sala, és una sala molt gran i jo crec que a més és una sala gran que també no, ho podríem relacionar amb la importància de l'exposició, de la presentació que avui ens donaran pels motius que passaré a detallar. Per cert, he necessitat 7 sessions perquè algú em digués, com ara faré referència, que en cadascuna d'aquestes sessions, no sé si probablement vostès ja ho sabien, però jo ni m'havia adonat que cadascuna d'aquestes mans que ha fet d'anunci d'aquestes sessions doncs s'aixeca d'acord amb la sessió que toca. Jo no m'havia adonat, hi ha gent que sí, a mi m'ho han explicat i per tant em resulta més fàcil que altres vegades, per tant, dir que estem a la sessió número 7 i per tant ens estem aproximant a la sessió de Cloenda, que en aquest cas serà, com saben, el 15 de juny i per tant la setmana que ve i no amb 15 dies de diferència com és habitual. Bé, a mi m'agrada fer una mica de repassada de com hem arribat fins aquí. Com aviat farem la conclusió, no m'estendré pràcticament gens, només dic que hem tingut fins ara la possibilitat d'abordar casos de processos constituents amb versions molt diferents, el cas islandès, el cas irlandès, el cas bolivià, el cas equatorià, l'últim, molt interessant també, el cas xilè contemporani, un cas que ara mateix està succeint, de fet l'únic cas en aquest, de tots els que examinem que és un cas viu, que està allò en procés. I avui tenim un sisè cas que com els altres també presenta la seva singularitat. De fet, la singularitat més important és que a Escòcia, com saben, no hi ha hagut un procés constituent. I aleshores em diran, bueno, aleshores quin interès pot tenir o per què lliga això amb aquest cicle de conferències si no hi ha hagut un procés constituent. Jo diria que a la sessió d'avui cal connectar-la immediatament amb la primera que vam veure, on ens van fer unes referències generals a les tendències actuals, diguem, a l'expansió, podríem dir, de la innovació democràtica en les democràcies avançades, és a dir, com els mecanismes de democràcia directa, de democràcia participativa i, en definitiva, de democràcia deliberativa, que és el que estem parlant, doncs s'han anat desenvolupant. En aquest cas, en el cas escocès, com ara es presentarà, la democràcia deliberativa, els mecanismes, la reflexió sobre com millorar la democràcia té un doble, jo diria, una doble dimensió. No? Per un costat hi ha tota la pràctica que ens explicarà d'assemblees, de trobades deliberatives, pràctica, per tant, sobre com desenvolupar aquest raonament, aquesta deliberació, aquest debat entre ciutadans, però al mateix temps, segona qüestió, aquesta deliberació se centra en imaginar com podria ser la democràcia escocesa del futur, com en el 2030, si no recordo malament, doncs podria ser aquesta democràcia. Què definiria Escòcia si, imaginem, no? En el futur, si els ciutadans escocesos consideren, si els hi diu, que la democràcia d'Escòcia serà un exemple, serà exemplar en el 2030. Què cal canviar? Quines coses no funcionen? Per tant, tenim una reflexió democràtica per un costat que es desenvolupa a la pràctica, perquè hi ha doncs, tot un seguit, com ens explicaran, de trobades ciutadanes per deliberar, per tant, pràctica que després podem vincular amb totes les deliberacions dels processos constituents d'altres casos, però també no, un objectiu similar. No és elaborar una Constitució, no és elaborar una Constitució, en aquest sentit estricte no és procés constituent, però el fonament d'aquesta deliberació és imaginar la democràcia escocesa del futur. I en aquest cas, doncs, com veieu, no? La connexió és òbvia i també, lògicament, pel moment, pel procés independentista viscut a Escòcia. No m'allargo més, només vull presentar molt breument a la Cati... no ho diré bé, Gallo-Glis-Won, yeah. More or less, no?
Ella és responsable de campanyes de la Electoral Reform Society, que val a dir que és un dels think tanks sobre democràcia més antics del món, sens dubte el més antic d'Anglaterra i del Regne Unit, de fet, i com el seu nom indica, no, Electoral Reform System va ser creat en el passat justament per pensar a superar, no, el sistema majoritari que caracteritza el Regne Unit. Ella és experta en deliberació ciutadana, en democràcia, en molts altres temes, com veuran, i té una exposició, en aquest cas, amb moltes transparències i jo diria que molt, de molta qualitat. O sigui que endavant, quan vulguis. Moltes gràcies per venir. Thank you very much, Jaume. Thank you very much to everyone who... Gràcies a les persones que m'heu convidat a participar aquí i que... perquè he après molt només d'estar aquí entremig de col·legues del mateix camp aquí a Barcelona. Us parlaré sobre la deliberació i els futurs democràtics. So who are we? Qui som nosaltres? Ara us explicaré una miqueta qui som a la nostra organització. Nosaltres som investigadors pel que fa a eleccions i democràcia al Regne Unit i som el think tank més antic sobre democràcia en el món. És a dir, estudiem la democràcia, com era la democràcia en el passat, què està passant avui en dia i com podria ser la democràcia en el futur. Per tant, què... us explicaré avui. En primer lloc, parlarem del context democràtic escocès, què passa a Escòcia i per què pot ser interessant per a vosaltres, les experiències de deliberació que hem tingut a Escòcia, els riscos i oportunitats de la deliberació i per què jo crec que la deliberació és urgent. I després parlarem de què passarà al futur, a Escòcia també en el futur. Ara anem a analitzar la salut de la democràcia escocesa. Si mirem aquest titular que diu que tenim el govern amb què hi ha més confiança dins de la Unió Europea, podríem pensar-nos que tenim una democràcia molt saludable, però hi ha una altra part de la història. Quan mirem a la democràcia local a Escòcia, veiem una imatge totalment diferent. Per exemple, veiem que l'àrea mitjana d'una regió electoral és de 2.461 quilòmetres quadrats, que és molt per sobre de les altres. La població mitjana d'un consell és de 163.200 comparat amb el Regne Unit, que és 5.600. Si la meitat en la Unió Europea, si a la Unió Europea tenim aquesta quantitat, per què tenim els nostres representants tan lluny dels ciutadans d'Escòcia? El ratio entre polítics i ciutadans també és interessant. A Escòcia tenim un polític per cada 4.000 ciutadans i un altre país com Finlàndia té un per cada 500. També el nombre de persones que pensen que poden ser polítics, és a dir, que volen participar a la democràcia. A Escòcia és d'1 a sobre 2.000 i a Finlàndia un de cada 140. No estem dient que a Escòcia estem la meitat de malament o 5 vegades més malament, estem parlant d'un ràtio de 1 a 10. I això té a veure amb el sentiment que tenen les persones sobre la democràcia a Escòcia. El 73% dels escocesos pensa que no tenen cap mena d'influència en les decisions que es prenen. El 4% pensen que estan informats del que passa en el govern. El 60% dels escocesos no saben què fan els seus representants locals. Aquí estem parlant del nivell local, no estem parlant de nivell de governamental, sinó a nivell local. Però és que és a nivell local on es prenen decisions que tenen un impacte directe sobre les persones. Per tant, a Escòcia ens hauríem de preocupar bastant la salut de la nostra democràcia. Podríem dir que nosaltres som el país menys democràtic dins del món democràtic. I com és que hem arribat aquí? En primer lloc, hi ha hagut molta centralització al llarg de les generacions, perquè cada vegada s'ha anat
d'alguna manera cada govern ha anat adquirint més competències que les ha tret de les, dels nivells locals i els ha anat portant allunyant de les comunitats perquè així doncs, tenen més llibertat de fer el que volen. D'altra banda, la població està poc formada. Hi havia una sèrie de llocs on, com per exemple els sindicats o les esglésies, que era allò on es reunien els ciutadans per dir la seva. Ara això ja no existeix, per tant, hi havia aquests llocs on les persones doncs, aprenien sobre la democràcia. Ja no existeixen. D'altra banda, tenim, esclar, un gran impacte del capitalisme global. La globalització el que vol dir és que a les grans ciutats el que trobem més aviat és multinacionals en lloc de llocs on es pugui reunir la gent. Ho estic explicant d'una manera molt simple, però perquè tingueu unes idees. És a dir, estem perdent el que diríem les bases. Les bases. Aquí veiem un exemple. A Escòcia veiem com hi ha zones que es venen, béns públics com per exemple parcs, biblioteques, etc., que es venen a les multinacionals. Això veiem totes aquestes campanyes a Escòcia per intentar recuperar, perdó, els comuns vol dir els béns públics. Llavors, què passa? Què s'hi passa als nostres ciutadans? Que estan més infeliços, que treballen massa, que estan molt tancats amb ells mateixos, que hi ha més desigualtat, els serveis no funcionen, perquè també es destrueix la cultura i el patrimoni, i per tant la democràcia és fràgil i no, mancada de confiança. És a dir, ens hem oblidat de què significa ser ciutadans. Però llavors va passar això, això que veieu aquí, el 2014, anem una mica enrere. El referèndum d'independència el 2014 va ser possible perquè el 2011 el Scottish National Party va guanyar per molta diferència les eleccions i ells havien posat la independència en el seu manifest, en el seu programa. Llavors van trencar el sistema perquè nosaltres teníem un sistema electoral en què se suposa que no hi podria haver una majoria absoluta, però ells la van obtenir. I això vol dir que el Regne Unit es va veure forçat a un referèndum vinculant. Llavors, quin va ser l'argument del Scottish National Party, del Partit Nacionalista Escocès? Aquí veieu l'Alex Salmond i al costat la Nicola Sturgeon, que és la presidenta actual. La democràcia, aquest era l'argument, perquè nosaltres representem un 1,3% de la població, és a dir que vulguem el que vulguem, només hi ha hagut una sola vegada en 100 anys en què nosaltres, els escocesos, vam tenir alguna influència sobre el govern de Westminster. I això era un dels arguments del partit nacionalista. També hi ha molts escocesos que se senten com alineats, perquè i que això no és bo per la democràcia i, evidentment, no és bo per les relacions internacionals, tampoc. Els temes importants aquí que s'han de tenir en compte és, per exemple, el desarmament nuclear, la reforma electoral, l'aigua al voltant d'Escòcia i realment les persones escoceses tenien molt poc a dir aquí. També l'educació, la pertinença a la Unió Europea, la inversió en energies netes. Per tant, totes algunes d'aquestes competències estan molt lluny del control del Parlament escocès i per tant és important que no estem parlant d'una independència baixada en la identitat cultural o ètnica, sinó que no tenia que veure tampoc com uns ideals comuns o no qui eren el teu paper de la mama, si tots eren escocesos, tots els teus ancestres. I el que va passar durant el referèndum és que només podien votar les persones que eren residents a Escòcia, perquè
mentre tenia lloc el referèndum, aquestes persones que van votar havien escollit Escòcia com el seu lloc per veure. Llavors, quina va ser la resposta? Sense precedents. Per què va haver-hi aquesta participació sense precedents? Doncs per la simplicitat de la pregunta, perquè era sí o no. També perquè hi havia una qüestió existencial que es plantejava a tots els escocesos. La pregunta era, si fóssim independents, com seríem? Quina mena de país volem ser? I també perquè hi ha un sistema de votació molt directe, molt fàcil. És a dir, que cada vot compta. Si tu votes sí, se't suma amb un lloc. És a dir, no amb un altre lloc. Per tant, era molt fàcil. Llavors, com es va manifestar tot això? Doncs amb una tornada als comuns, és a dir, aquests béns públics. Per exemple, es van utilitzar consistoris que no s'havien utilitzat durant molt de temps, haver-hi una sèrie de manifestacions públiques, d'una sèrie de blocs independents que donaven notícies als nens i als joves participaves, perquè semblava que els joves i els nens eren una mica apàtics i aquí van participar molt. D'alguna manera, persones que mai havien estat activistes van ser organitzadors de tots aquests moviments. A les campanyes oficials teníem que deien que sí, que eren el Partit Nacionalista Escocès i els Verds, i llavors a l'altra banda teníem els típics de l'establishment, els laboristes conservadors i liberal-demòcrates, però llavors va haver-hi una sèrie de... van començar a sorgir una sèrie d'organitzacions que van començar a plantejar les preguntes difícils, diem, i van començar a fer preguntes que mai s'havien plantejat abans. Per exemple, el tema del feminisme, els temes relacionats amb LGBT, perquè van començar preguntes sobre temes que mai s'havien plantejat abans a Escòcia. Llavors aquestes persones es van unir i realment van plantejar qüestions molt crucials sobre el nostre futur. Com es va fer tot això? Doncs a través de la deliberació. Què vol dir la deliberació? La deliberació vol dir, bàsicament, unir les persones, un espai on la norma principal sigui el respecte i que es puguin decidir quins temes volen parlar, ajudats amb el suport dels experts, temes sobre democràcia, sobre salut, el que sigui, les persones amb una sèrie d'opinions diferents es reunien per deliberar. I molt important, la deliberació. La deliberació, que és el que permet que aquestes persones imaginessin, diguéssim, això és el que sabem, però on volem anar? Imaginem el nostre futur. Llavors es va arribar al que se'n deia el projecte Democracy Max, que era una mena d'enquesta per veure com seria el futur d'Escòcia, de la democràcia escocesa al 2030, i això es va fer també en col·laboració amb diferents experts. Aquest era el logo. La política és massa important perquè es deixi les mans dels polítics. Si parlem, només es va preguntar si volíem o no volíem independència, però el que volíem saber nosaltres és com seria la independència, què faria que la democràcia escocesa fos bona. Llavors el que vam fer és invitar les persones a imaginar la democràcia escocesa ideal per a ells. Primer va haver-hi una primera reunió de ciutadans. Vam reclutar 100 persones que representaven diferents punts de la societat escocesa i els vam demanar que s'imagineixin que és el 2030 i que Escòcia és admirada com un exemple de democràcia ideal participadora. Com penseu que hauria de ser aquesta Escòcia? I llavors van decidir que en primer lloc hi hauria d'haver una sobirania de les persones, és a dir, tornar el poder a les persones, com podem assegurar-nos que les persones es quedin alienades, i llavors també com per defensar la democràcia, com podíem evitar que els interessos interferissin. I llavors, com construíem les normes, com podíem assegurar-nos que hi hagués transparència i un procés realment democràtic. Llavors això es va començar amb aquesta reunió de les persones i després es van fer tres taules rodones en què
cada una d'elles van haver-hi una sèrie de tallers que va retornar al procés de manera que les persones podien debatre com podríem fer que aquestes propostes encara fossin més específiques per a Escòcia. I aquí no estem parlant només de les persones del carrer, sinó també d'experts, de pensadors, de polítics, exemples internacionals, persones involucrades en els canvis, en tots els processos. Tots ells debatien què es fa a Brasil, què es fa a Índia, què es fa a altres llocs d'Europa d'on puguem aprendre. Llavors ens vam trobar que el que les persones volen és tan complicat, el que volen és tenir una oportunitat de gestionar els seus pobles i ciutats a través d'unes miniconferències públiques deliberatives, diguéssim. És important poder-nos reunir. Llavors també vam parlar d'una assemblea de ciutadans, una mena de cambra de ciutadans que el que fessin fos, diguem, controlar una mica els polítics electes per tal de controlar el que fet. Després una reforma per fer una reforma del finançament perquè el finançament dels partits fos més transparent, perquè és quelcom que és molt important perquè a vegades depenen de grans donacions. També el paper dels mitjans de comunicació, d'altra banda l'obertura i la transparència. Es deia que calia que tota la informació fos estesa a l'abast pública, no sé què, que és una molt errada, perquè llavors després tenia un registre estatutari dels lobbies. També una sèrie de principis escrits per a tots els escocesos, potser una constitució o alguna cosa, algun tipus de document que fos adaptable i maleable, que pogués reflectir el tipus de país que volia. També un sistema per revisar i per dir com voldríem que fos el Parlament escocès, perquè voldríem que hi hagués algun tipus de forma en què els ciutadans puguin descendir de la seva al Parlament. Tot això no són idees simples, són innovadores, estan molt ben pensades i són pensades específicament per a Escòcia. Els processos transformen la vida de les persones. Moltes persones que hi van participar han canviat radicalment a través d'aquest procés. Eren persones que venien de molts diferents llocs. Teníem professors, metges, conductors d'autobús, de tot. Eren persones que tenien les seves pròpies visions i que contribuïen a una sèrie de matisos per entendre la complexitat i ho podíem debatre amb persones amb diferents idees. Del que es tractava era de tancar o acostar posicions d'alguna manera, que hi haguessin participants amb més habilitats o amb més coneixements que poguessin funcionar com una mena de nodes de coneixement en totes les seves xarxes i comunicats. Aquests van ajudar també a clarificar tots els fets. Diem que del que es tractava era d'emancipar les persones. Això va deixar un llegat, això que va passar un any abans del referèndum, un llegat d'un tipus de política que, diem, feta sense permís. És a dir, les persones no van demanar permís per anar a aquests llocs públics, sinó que ho donaven per descomptat. Van anar-se a reunir aquests llocs per debatre sobre el seu futur. I això té a veure amb el programa de constructiu. És a dir, construir el que volíem fer fora o passar del poder a les institucions. Actuar sense demanar permís. D'alguna manera, intentar tenir una influència sobre els polítics. És a dir, deixar anar tot el potencial d'expertesa que tenen els ciutadans. Perquè no hi ha ningú que coneixi millor un lloc que les persones que hi viuen. Per tant, hi ha un potencial molt important perquè el que passa és que a vegades els polítics fan una sèrie de mesures que s'han de canviar al cap de 10 anys perquè no escolten les persones que són les que viuen allà i que saben el que es necessita. Però és clar, sempre hi ha problemes amb les deliberacions.
d'alguna manera a vegades hi ha connexions amb els poders i llavors s'ha de canviar la ruta. A vegades les persones pensen que no hi hauria cap... ningú creuria en la política i en el sistema si no creiessin que poden tenir algun impacte, alguna influència. Hem de saber si es tractarà d'un grup de pressió o d'una campanya, si hi haurà polítics que només escoltaran o participaran, quina manera de recursos es faran servir, què es farà amb les idees que sorgeixen. Les persones volen fer un seguiment si els polítics hi participen, però si és buit, doncs tot això és fals. Si no hi ha un grup elegit, llavors, on hi ha la legitimitat per fer front a aquest problema, doncs hi havia d'haver-hi una mostra que fos representativa de la societat. No podíem tenir només 10 persones que potser representessin només un carrer, sinó que havíem de tenir 100 persones que representessin un espectre gran de població. I també s'ha de vigilar de no replicar les antigues jerarquies. Per tant, s'ha de pensar molt bé tot el procés. Perquè és molt difícil de deixar anar el poder i deixar que la gent participi. Per tant, hem de fer molt d'esforços per dissenyar un procés que no repliqui les jerarquies establertes. I això no va ser el final de la història. Perquè va passar això. Això és el que va passar. Després d'això, què? Els membres del Partit Nacionalista Escocès van tenir molts més representants que abans. També va haver-hi moltes persones que van participar més, però això era bo per la democràcia o no? Perquè sembla que tornem a l'estil d'abans. Hem après moltíssim el referèndum d'independència, com actuar, com clarificar les polítiques, com assegurar-nos que tothom conegui les polítiques, com podem navegar entremig dels mitjans de comunicació. També el que va passar és que alguns organitzadors de base van ser d'alguna manera com xusclats o aspirats dins de la maquinària dels partits. Llavors, aquestes persones que tenien tant de poder com activistes, llavors van acabar sent parts d'un partit. D'altra banda, va haver-hi una mena d'efecte decebedor o refredador sobretot l'entusiasme del referèndum, i d'alguna manera els activistes van acabar formant part de l'establishment. Alguns diuen que està molt bé que aquests activistes acabin de ser diputats del SNP. Per exemple, la Mary Black, que tenia 21 anys quan va entrar a Westminster, doncs pot estar molt bé que aquests activistes acabin al Parlament, però no sabem què hauria passat si realment s'hagués mantingut un espai per la gent que no fos senzillament anar a formar part d'un partit. I el Nicholas Stern ens van dir, tots nosaltres, independentment del partit al que pertanyem, hem estat inspirats per aquesta idea de la democràcia. La política democràtica a Escòcia no ha estat mai tan viva com ara. És una frase molt interessant, però esclar, el que això representa és un repte pels polítics, el fet que la democràcia estigui florint d'aquesta manera. Llavors es van posar en marxa una sèrie de noves polítiques d'alguna manera per poder fer front a totes aquestes demandes democràtiques sorgides del referèndum. I, per exemple, totes aquestes, un pressupost participatiu, la llei d'empoderament de la comunitat, una llei sobre els lobbies i el que se'n deia exercici d'escolta. Per exemple, això de l'exercici d'escolta es va llançar l'any passat i se suposa que havia d'incorporar centenars de milers de persones d'Escòcia que havien de parlar del que volien. Voleu un altre referèndum d'independència, què penseu sobre el Brexit, però però de fet el que va passar és que el Partit Nacionalista Escocès van dir que s'acabava aquesta enquesta. Per què és tan perillós que vagi això? Perquè si li dius a una persona que una cosa és important
i posen, inverteixen temps i esforços, i llavors es queda amb res, doncs sembla com la democràcia fos només una mena d'escenari, però un escenari buit, només amb paraules. I això el que fa és augmentar l'alienació i potencialment l'extremisme. Llavors, ara se'ns plantegen una sèrie de preguntes molt difícils després del referèndum d'independència i la deliberació. Com podem encoratjar la deliberació fora de, diguem, la pressió, de l'olla pressió de la Constitucional? Quina feina s'ha de fer, per tant, d'assegurar-nos que no continuem buidant de contingut la nostra democràcia? Perquè els polítics s'adonen que és difícil de deixar anar el poder. D'on venen els recursos? Perquè és car tot això, qui ho pagarà? Com cultivem el sentit de ciutadania entre els joves perquè no hagin de desaprendre els mal hàbits que n'ha après? Com podem fer que tot això esdevingui una manifestació col·lectiva i no només que formi part de l'agenda política partidista? És a dir, com podem assegurar-nos que realment les persones surtin de la seva closca i pensin una miqueta doncs què podem fer nosaltres, com podem participar? Per tant, aquest ha de ser l'objectiu. Aquí, a l'espai de la Veritat d'Escòcia, té aquest aspecte. Moltes persones que parlen amb moltes bombolles i que parlen de coses molt interessants, però que estan totalment desconnectats. Necessitem una cultura de ciutadania, una cultura de la deliberació. Per tant, passem d'una experiència, d'un esdeveniment, a una cultura. Una cultura que hem après. Quina és la contradicció? El referèndum d'independència va ser transformador, però en realitat no ha canviat gaire res des de llavors. Perquè hem tornat tan fàcilment, diguem, a la vella guàrdia de les coses tal com eren abans, i això ens indica que tot és molt fràgil, que la transformació democràtica pot ser molt fràgil. El temps, els canvis necessiten molt de temps i és difícil, però és el nostre objectiu per poder anar endavant. És a dir, com podem anar més enllà de només entendre com funciona la democràcia cap a un futur centrat en la deliberació. Llavors, quines serien totes les eines que necessitem? Primer, hem d'educar, és a dir, que la democràcia i la participació ciutadana ja s'ensenya, ja estigui dins del sistema educatiu. També hem de donar força a la democràcia municipal, de forma que a nivell dels carrers, del poble, de la comunitat, la gent senti que té poder. Com podem crear una sèrie d'intervencions econòmiques que alleugeixin a les persones de treballar massa? La gent no participa a la democràcia perquè treballen 50-60 hores a la setmana, no tenen temps d'anar i participar a fer res si treballen tantes hores. Quines noves estructures s'haurien de construir des de zero? Hem de ser molt valents amb les noves idees i hem de deixar anar el poder. I això no és fàcil. No hi ha camins curts per arribar a aquesta utopia. I això, esclar, no és el que li agrada sentir als polítics, perquè les eleccions, el temps d'eleccions sempre són molt sensibles, el cicle d'elecció no permet aquests canvis a llarg termini, els polítics el que volen és retenir el poder i tots els riscos es veuen com una cosa negativa i realment els polítics no volen arriscar-se. Però no és pitjor, el risc no és també una alternativa. La nostra democràcia està en crisi perquè hi ha falta de confiança en els polítics, perquè no hi ha participació ciutadana, perquè els nostres serveis no funcionen bé, perquè ja esperem, és a dir, ja donem per suposat que hi haurà corrupció a tots els nivells i perquè els
el poder continuar centralitzant-se. Aquests no són uns fenòmens aïllats i ens hi juguem molt, ens hi juguem molt amb tot això. Veiem a tot el món que van sortint tots aquests personatges d'aquí. Si no, enfortim la democràcia. I és qüestió de tenir la nostra pròpia experiència, perquè d'alguna manera el referèndum d'independència era una mena de moviment anti-establishment, i això ho hem de reconèixer. No era una cosa així com la revolta de elegir Trump, per exemple, però realment va haver-hi una reacció anti-establishment, i això doncs requereix unes accions. Què ens fa pensar que nosaltres ens podem autogovernar si els polítics escocesos no volen deixar anar el poder a les comunitats? Aquesta és la pregunta que ens plantegem. Perquè si el govern escocès no pensen que poden deixar anar el poder i tornar-lo a les comunitats d'Escòcia, llavors per què Westminster ens haurien de donar poder a Escòcia? És una qüestió molt, molt complicada, perquè hem de, en primer lloc hem de creure que les nostres comunitats poden cuidar-se elles mateixes de forma sostenible. I ho volen, perquè el 45% dels escocesos estan disposats a donar una part del seu temps per participar en les decisions i les accions comunitàries. Hi ha moltíssim potencial en el nostre país si s'inclou a les persones en un procés democràtic, però no se'ls dona l'oportunitat. Hem de tornar a aprendre què significa ser ciutadans i connectant les comunitats, i això vol dir també invertim recursos en aquests projectes experimentals i autònoms que no han d'estar totalment desconnectats dels polítics, però que no siguin només portats per polítics. Això el que vol dir és dissenyar quina mena de vida, poble, carrer democràtic volem, quin aspecte tindria aquestes ciutats democràtiques a Glasgow o a Barcelona, i hem d'utilitzar tota aquesta plètora d'eines innovadores que tenim a les mans per desenvolupar aquesta participació democràtica. Perquè la majoria de les persones el que volen és una democràcia saludable, oportunitats per participar, formes transparents per influir, connectar amb les polítiques locals, tenir una connexió amb les preses de decisions i tenir poder per fer les seves pròpies decisions. Això és el que les persones volen, i no és tan complicat. Però hi ha més coses, a més a la democràcia com una idea teòrica, sinó que el que volem aconseguir aquesta democràcia per tenir una vida sense ansietat, sense angoixa, sense seguretat, sense control i pressió, sense alienació, és a dir, tornar a les bases, a l'arrel de què és la democràcia. I ara què passarà amb Escòcia? Doncs no ho sabem, no sabem què passarà, perquè tot canvia molt de pressa, i el que passarà a final d'aquest any o al final de l'any que ve no ho sabem. Però el que sí sabem és que hi haurà Brexit, no sé com serà, sabem que hi haurà un altre referèndum d'independència, però no sabem quan. Sabem que la lleialtat dels partits canvia molt ràpidament, i també sabem que les generacions més joves són més radicals i més connectats entre ells que mai abans. Si hi ha un altre referèndum d'independència, com podem assegurar-nos que el procés serà de dalt cap a baix, encara més que la primera vegada? És a dir, que les persones realment tinguin la possibilitat d'aprendre el que necessiten aprendre per participar. No és que manquin idees. Aquí hi ha algunes idees que han sortit d'aquest projecte Democracy Max, les coses que volen els escocesos. Per exemple, participació en els pressupostos, és a dir, les persones volen decidir en què es gasten els seus diners. Els mini públics, que en diem és com una mena de jurats, en què hi ha unes persones que s'escollen aleatòriament perquè podien doncs, avaluar una sèrie de polítiques. Després, una segona cambra formada per ciutadans, de persones que no siguin elegides, sinó que aleatòriament participin. Després, el que en diem la democràcia digital, explorar la democràcia digital, perquè tot això, tot el món digital està molt ben explotat per part dels grans negocis. Com ho podem aplicar a la democràcia? Escoles de ciutadans, és a dir, que la democràcia
formi part de l'educació, que els nens sàpiguen com organitzar-se i com poden exposar tots els seus pensaments. Democràcia, totes les entitats públiques. Tenim una sèrie d'entitats públiques que, per exemple, hi ha una sèrie d'entitats que se suposa que han de servir una part de la població. També una reestructuració de la democràcia local, perquè no tinguem una situació en què resulta que els finlandesos ho facin 50 vegades més que nosaltres. També unes polítiques anticorrupció més fortes per assegurar-nos que les propostes que fan les persones es compleixin. I si el poder el tenen les persones, és més difícil que hi hagi corrupció. I també és important invertir en mitjans de comunicació independents. Per tant, tot això es pot fer si tenim les persones reunides debatint amb l'ajuda d'experts, d'estudis de casa, etc. Però crec que el futur de la democràcia només té sentit dins de la deliberació. És a dir, hem de pensar que el nostre sistema representatiu ja no funciona. Per tant, com pensem, podem crear alguna cosa nova que s'ajusti a la situació actual? Com s'hauria de fer això a Escòcia? Com s'hauria de fer això a Barcelona? Doncs moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Cati. Com els deia, la presentació no només està garantida, com sempre, sinó que hem tingut unes transparències. It's not only, the presentation has not only been brilliant, but the slides that you have shown were wonderful. Well, I will ask the first questions, and then I will open the floor. I have many questions for you. And to start with, I think that I will divide my question in two parts. In the first place, I would like to say that I think that there is certain parallelism between the Scottish and the Catalan cases in many senses, but especially one that you have mentioned, which is the window that the sovereign process opens for people, regardless of the fact that it ends up in the creation of a new state or independence, but there is all this activism by citizens, there is citizens' empowerment that can be used for many other things and can be echoed for many other things, regardless of whether we reach independence or not. So this sort of revival of the citizens' participation is something that we have seen in the streets, on the streets of Catalonia in the last few years. I will ask you a few concrete questions. Now, from the point of view of the process, I would like to know how this Democracy Max project that probably was connected to other projects like conversations and so on and so forth. So how did this happen? Did deliberation take place, the meetings, the three meetings that you have mentioned, did they happen in the same place, on the same time, in different places, at different times? If you can tell us a little bit about, let's see, if you can sort of tell us the details of how the process took place, how did people participate? Did they go there on a voluntary basis? Was it people that were randomly selected? So a little bit of the methodology that you used. Després va poder revertir, es va poder difondre, va poder generar cercles concèntrics que segurament van afectar el debat. How this had an effect on the general debate. Because probablement una part important probably an important part of the vote, the yes to independence, also from the working classes, maybe this affirmative vote was because people, even working class people, felt sort of empowered by the whole process. And initially maybe it would not have been expected that working classes would
would have voted yes for the independence, and probably they did because they felt empowered as citizens, because they thought that their opinions would be taken into account seriously. Una pregunta de més general, i és que a more general question, és evident que la democràcia, it is quite obvious that democracy és un dels objectius, is one of your main aims, and it is also a driver of the sovereign movement, sovereignist movement. But because of a political context, because of our political context, citizens' effort has been focused in achieving a referendum, something that we didn't have to fight for. So, in the case of Catalonia, most of people's efforts have been focused on asking the government to let us have a referendum, and also to fight or to take actions so that there is a process of deliberation and participation in our country. So, well, we are coming near the time when we will know the date for the referendum and the question. And so, and this is literal because it will be tomorrow, so if you can give us any hints on, if you can give us any advice on what can we do in terms of... Just getting the translation. Okay. Estava escoltant la traducció i anotant, diu l'oradora. So for the first question, per la primera pregunta sobre els detalls, ens vam adonar que no podríem només fer unes reunions així de famílies i d'amics, sinó que el que havíem de fer era reunir persones que representessin realment un ampli espectre de la societat escocesa, perquè si no haguéssim fet així ens arriscàvem a ser acusats de no tenir dades prou fiables. Per tant, el que vam fer va ser obrir un procés per reclutar persones demanant-los que participessin, i ens van enviar una sèrie de sol·licituds amb el seu perfil, cada persona deia quin era el seu perfil. Llavors, amb això el que vam fer va ser construir una mena de mostra representativa i àmplia de persones que poguessin participar. Per tant, no eren només persones que voluntàriament hi participaven, sinó que, és a dir, que les persones participaven, però llavors nosaltres vam formar la mostra. Estaria bé que tinguéssim un futur en què hi haguessin una sèrie de fòrums que fossin realment finançats, és a dir, que les persones d'alguna manera se'ls pagués, com les persones que van a un jurat, és a dir, que per exemple poguessin faltar la feina per formar part d'aquests moviments deliberatius. En aquests moments nosaltres encara no podíem fer això. Llavors, el procés, com deia, primer va ser reunir aquesta mostra de persones, que representen una mostra representativa, que havien de parlar sobre com voldrien que fos la democràcia. Després vam també incorporar-hi una sèrie d'experts i de pensadors perquè es pogués començar a parlar sobre quins eren els temes més importants. Vam fer una sèrie de propostes amb tres reunions sobre quins temes es devien de debatre. Després també uns altres processos deliberatius mirant quines eren les propostes dels experts. I llavors pensar una miqueta, les persones col·lectivament deien les seves idees, o no vol dir que tothom estigués d'acord amb tot, perquè la deliberació no vol dir això, que tothom, que la deliberació no tendeix necessàriament cap al consens, sinó que es tracta de sopesar quins són els diferents arguments i arribar a una conclusió amb una varietat de propostes i suggeriments, és a dir, suggeriments per al futur de la democràcia escocesa. I això no vol dir que totes aquestes propostes hagin de funcionar o s'hagin d'aplicar totes. I això ha funcionat perquè
perquè la majoria d'aquests debats se'n feia un seguiment als mitjans de comunicació, a la televisió i també entre els polítics. Per tant, les persones estaven informades i el que veiem és que la col·laboració de les diferents idees al voltant de la possibilitat de la independència va fer que les persones volguessin imaginar com seria el seu futur, volien saber més coses. I és una mica diguem, com si hagués allò picat el gusanillo, no?, de la política. Tothom volia saber coses sobre política. I això va fer que les persones que segurament no haurien parlat de política, doncs gairebé cada dia a les famílies, a les manifestacions, als ajuntaments, doncs parlaven d'aquestes idees i imaginaven com seria el seu país. I tot això és, doncs, les coses sembla que no van massa bé ara, és com voldríem que fossin. I és aquesta feina d'imaginar la democràcia escocesa del futur. I jo diria que, en part, el guany de la... És a dir, els que feien campanya a favor del sí, doncs tenien més imaginació per posar totes aquestes idees. I també... I llavors també se'ls van parlar de la qüestió de si Anglaterra o el Regne Unit havia de mantenir-se dins de la Unió Europea o no. I nosaltres també, doncs, també el que va passar és que les persones van recuperar una mica de poder. Tot això va tenir molt impacte també a les classes treballadores, perquè les classes treballadores a Escòcia normalment sempre, és a dir, van votar majoritàriament que sí, contràriament al que s'esperava. I és perquè van tenir la sensació de que bé, s'havien destruït els ajuntaments, no tenien prou diners per viure de forma digna, tenien menys serveis, i llavors es va començar a pensar, doncs, clar, les coses podrien ser millors, i és per això que van votar sí. Però que també hi ha riscos associats a això, llavors... Veiem que si es fa massa promeses i no es volen llavors portar a la pràctica algunes de les idees que les persones han dit que eren interessants, llavors arribem a una situació en què totes aquestes idees que han dit les persones, doncs se senten decebudes d'alguna manera, perquè llavors, per exemple, el que fa la reforma de la terra, del sol, sembla que el Parlament escocès no va tan de pressa com voldrien les persones. Llavors, a vegades tenim una mena d'escenari en què les persones doncs diuen, a veure, ens demaneu que imaginem que podem fer tantes coses i llavors es dieu que no, un futur va ser realment crucial per impulsar el sí en el referèndum, perquè les persones van tenir la sensació que la cosa estava a les seves mans, que podien aconseguir-ho. Pel que fa als consells sobre els processos deliberatius, doncs, a veure, crec que el referèndum d'Escòcia és un bon exemple d'un referèndum ben fet, perquè tenia molt de temps, vam tenir diverses campanyes, però també hi havia dues principals campanyes, els partits de Ciutadans, no, però llavors moltes altres organitzacions que van participar a la campanya. Llavors, per exemple, un exemple és el referèndum de la Unió Europea, que va passar el juny, a la primavera, i les persones no van tenir massa de temps per pensar-s'ho. Hi ha d'haver-hi prou de temps perquè les persones puguin prendre consciència del que votaran. Sí, jo crec que si Escòcia no hagués funcionat, que el fet que els polítics
després, dic, és una cosa que ha sorgit dels polítics, no pas des de les bases, no hagués funcionat, perquè les persones han perdut una mica la confiança en els polítics perquè no volen deixar anar el poder. Per tant, el que va donar, el que va fer que fos tan poderós el referèndum d'independència és que va sorgir de les persones. Si es pot capturar aquí a Barcelona, a Catalunya, a tot, si es pot, doncs, d'alguna manera aglutinar tota aquesta sensació de que les persones tenen el poder de decidir, doncs això és important. Jo crec que això va ser important per Escòcia, no sé si seria igual pel context de Catalunya. Crec que l'esforç per crear uns espais de deliberació, fer les coses que a vegades... Per exemple, fer coses com celebracions, per exemple, doncs reunir persones per simplement doncs, gaudir de la joia de tenir democràcia, per dir alguna cosa. És només reunir a les persones. Això és important i formar part del procés deliberatiu, perquè realment era molt divertit formar part d'aquest procés. Fer, per exemple, doncs, tot el temps estàvem fent aquests cartells per posar als carrers. Hi havia moltes persones que participaven i era molt divertit, no era gens avorrit. Thank you. Obrim el torn de paraules, ja anem aquí, agafarem un parell. Hola, bona tarda, molt interessant la teva exposició i volia referir-me a una afirmació que has fet al principi de la teva intervenció, una mica de passada, no? Que es nota que és algú que ve d'Escòcia i no altres països que hem tingut fins ara, i és quan has esmentat que l'has confrontat una mica aquesta idea de nació vinculada a identitat nacional, identitat cultural, a una nació una construïda sobre una identitat cívica. I la pregunta era si penses que la democràcia deliberativa com a ideal pot ser un factor que si es posés a la pràctica podria constituir una nació cívica d'aquest tipus, no? Si tenia aquesta capacitat inclusiva de la diversitat. I la segona pregunta és dit bé, a partir de, o sigui, fins al referèndum va haver un increment molt gran de la implicació de les persones en la política i en els debats, però que això es va revertir després del referèndum. La pregunta és si ha quedat alguna cosa, si hi ha un increment de les experiències participatives, sobretot de caràcter institucional, que algunes les han mandat a la llista, no? Els pressupostos participatius o els minipúblics, etc. No? I si hi ha hagut una consideració en aquest sentit. Can I verify that the first question is democracy possible? Si la democràcia és possible, si no està basat en aquesta mena d'identitat nacional? És a dir, si a través de la deliberació... És a dir, si la deliberació podria fer que no fos la independència basada en aquesta ideal, diguem, de sentiment nacional. Sí, what the liberation allows us to do is get to the foundations of what our values are. Que fa el nacionalisme és tornar una mica a les bases del que nosaltres volem com a societat, i si tenim la sensació de que compartim aquests ideals com a nació, doncs és una base molt sòlida. Escòcia no us mentiria si no us dies que el nacionalisme ètnic no fos important. La cultura és molt important, perquè la cultura forma part del que som nosaltres, de com entenem nosaltres el món. Per tant, no crec que es pugui ignorar, però per construir un moviment cosmopolita inclusiu és més important partir dels valors. És a dir, qui volem ser, no qui eren els nostres avantpassats.
I crec, i això s'ha d'explicar molt bé, perquè Escòcia va funcionar molt bé entre els joves, perquè es van sentir molt inspirats per aquesta idea de la independència, que la independència no faria que... És a dir, la independència no faria que es tornessin com a replegar sobre ells mateixos i mirar-se al malic, sinó que els convertirien en ciutadans cosmopolites. I les persones joves... A Escòcia doncs, van trobar aquesta idea de ser internacionals, ho trobaven interessant, però, evidentment, com deia al principi, no es mentiria si dius que no hi havia un sentiment nacionalista ètnic, diguem, basat en els valors ètnics. Però, a veure, l'altra pregunta, si ha quedat alguna cosa, doncs sí, perquè les persones, a veure, estan esgotades, no? Perquè en els últims anys a Escòcia hi ha hagut moltes eleccions. Hem anat des del referèndum al 2014 a dir-nos que deixaríem la Unió Europea al 2016, i el 2016 va ser un any en què van passar moltes coses a nivell de la política global, moltes coses van canviar. Crec que les persones estan una miqueta com desanimades o cansades ja de la política, però igualment hi ha moltes persones, per exemple la Glasgow, que és on jo visc, hi ha molts grups actius, persones que... que hi ha moltes persones que participen perquè, però hi ha moltes altres persones que estan esperant que els arribi un altre cop la inspiració, que se'ls doni quelcom, quelcom que puguin creure. Hola, voldria preguntar, aviam, si realment és possible fer aquest desenvolupament d'un debat cívic ampli a tota la societat, si l'estructura social, sobretot a les empreses on treballem, són jeràrquiques. És a dir, has mencionat el cas de Finlàndia, em sembla que la mentalitat de relacions entre empleats i empreses són una mica diferents als països nòrdics que no pas l'Europa occidental i l'Europa del sud. I aleshores, en tant i en quant, aquesta diferència entre el món professional, laboral, empresarial, que tenim una experiència de relacions jeràrquiques, s'està intentant fer un canvi cultural al món polític que és molt més horitzontal. Interesting. Penso que hi ha una part d'això. És difícil, perquè fins i tot si utilitzem si utilitzem les paraules horitzontal o vertical, encara estem parlant de línies rectes, eh? Fins i tot aquí crec que puguem imaginar-nos esferes i que esferes que s'intercreuen, interrelacionen, però sí que crec que el que fa un espai deliberatiu és d'una manera, el que fa és fer entendre on hi ha l'expertesa a la societat. I crec que el que fa un espai deliberatiu és construir confiança, és a dir, que les persones diguin, jo puc ser quelcom diferent del que sóc, jo puc ser un component important en el futur de la meva comunitat, puc ser molt important en aquestes converses. I això fa que les persones guanyin confiança i d'alguna manera el que fan és aquestes persones, no és que hagin perdut el respecte als polítics, sinó que les persones comencen a veure els polítics com
com un altre ciutadà al qual poden fer preguntes. Per exemple, la Nicola Sturgeon és algú que tothom s'estima, és una bona política, però hi ha també el sentiment de que és important, diguem, que hi hagi més igualtat o més igualització en el poder, perquè jo crec que la democràcia el que vol dir és redistribuir el poder de manera que les persones tinguin la sensació de que poden dir-hi la seva, la gestió de les seves comunitats. Per tant, crec que la deliberació va en aquest sentit, però hem de veure, encara no sabem ben bé quin aspecte tindrà la democràcia del futur, anant més enllà, sobrepassant el model representatiu que tenim ara i incorporant aquest model de deliberació, que ara no sabem com acabarà. Hola. M'ha agradat molt conèixer aquest procés deliberatiu que vau tenir a Escòcia. Aquí els mitjans de comunicació van informar molt del referèndum, de la campanya del referèndum, però diguéssim no va arribar massa que hi hagués hagut un procés deliberatiu tan amb tanta patxoca com el que ens han ensenyat, no? Des d'aquí a Catalunya hem intentat tirar endavant processos deliberatius on no ens acabem d'en sortir, però trobo molt interessant la conferència, m'ha agradat moltíssim, però a mi m'agradaria parlar del futur. Veig que aquest procés deliberatiu va ser molt potent i no voleu llançar els fruits d'aquest procés a la brossa i per tant voleu tirar endavant i per tant per això ja ha anunciat fer un referèndum l'any que ve a Escòcia i en aquest sentit van dues preguntes. Aquest segon referèndum que voleu fer sembla que us tocarà fer-lo unilateral si els britànics no baixen del burro. En aquest sentit us trobareu en una situació a la catalana. Ho veieu que us sortirà tan bé com no el resultat del referèndum sinó la intenció de fer-lo i de que no us trobareu en una situació d'incordi judicial i polític com ens està passant aquí, no? I la segona pregunta és, m'ha sobtat que aquí hi hagués afirmant a la diapositiva amb molta seguretat de que es produirà el Brexit, no? Jo no n'estaria tan segur. Vull dir, sé que està molt donat per fet, però jo crec que hi ha unes èlits globalistes que estan molt interessades en que això es freni, es retrasi, fer que aquestes negociacions portin durar 2, 3 anys, 4 anys, i es podríeu imaginar, és hipotètic, potser no passa i segurament no passarà, però es podríeu trobar en una situació en què abans de fer el vostre propi referèndum el Brexit quedi frenat, quedi torpedejat i la cosa s'afluixi i d'aquesta manera l'excusa que teniu per fer el segon referèndum no la tingueu perquè no es produeix el Brexit, no? Perquè pel que jo tinc entès esteu dedicant molts esforços en justificar aquest segon referèndum a partir del Brexit. Jo crec que això és un error i crec que hauríeu de potenciar el fet que voleu fer un segon referèndum perquè heu comprovat que tot aquest procés deliberatiu va funcionar molt bé, però que us heu trobat que no l'heu pogut aplicar i per tant voleu tornar-ho a intentar, no? Great questions. Preguntes molt interessants. And complex. I molt difícils. Everyone is learning a lot more about Scottish politics than you thought you would tonight. Crec que aquesta nit heu après moltes coses de la política escocesa, realment. Esteu parlant dels processos deliberatius a Catalunya i sobre... You're interested in that, and then India. We might be in a very similar position. I, per exemple, pensa que podríem trobar nosaltres amb la mateixa situació que vosaltres si haguéssim de fer un procés, un referèndum unilateral. Pel que fa a la democràcia, si hi ha interès en la voluntat popular de fer un referèndum, llavors s'hauria de fer un referèndum si és el que vol la voluntat popular. Però la Theresa May
ha estat d'acord a fer un altre referèndum, però aquí la qüestió és sobre el temps. Ella diu que el referèndum ha de tenir lloc després del Brexit i la Nicola Sturgeon vol el referèndum abans del Brexit, que és ben bé això que vostè deia. És a dir, potser ens haurem d'esperar pel Brexit d'aquí 2-3 anys i què passaria si no hi ha Brexit? Llavors tindrem la possibilitat de fer un altre referèndum, però també hem de pensar en les conseqüències d'un Parlament del Regne Unit que té, sobretot les persones d'Anglaterra i Gales, han votat a favor del Brexit. Si no es porta endavant el Brexit, això tindrà un impacte sobre les eleccions, perquè tindrem un electorat que d'alguna manera està desencantat de la decisió. Per tant, estem ara en un procés molt complex. També s'ha suggerit que féssim un referèndum, diguem, il·legal, no acordat amb el govern de Westminster, però pensem que les raons per a les quals les persones van dir que no, això és que tenien por de la inseguretat i dels canvis. Perquè tothom té por de la inseguretat que portarà el Brexit, perquè clar, si vas cap a un costat, inestabilitat, i si vas cap a l'altre costat, també hi ha inestabilitat. Llavors, hi ha una situació complexa. I crec que si féssim un referèndum il·legal, sense acord amb el Regne Unit, no funcionaria a Escòcia, perquè les persones que volen independència no volen, volen la legitimitat del referèndum, perquè si volem que el referèndum sigui legalment vinculant, llavors la situació és diferent, perquè fins al 2014 s'utilitzava la idea de la Unió Europea com una eina del referèndum, perquè dèiem que si fóssim independents no se'ns deixaria estar a la Unió Europea, però és a dir, com vosaltres, que si no, és a dir, que si fóssim independents no seríem part de la Unió Europea. Ara veiem bé que amb el Brexit, de totes maneres, ens n'anem de la Unió Europea. I hi ha moltes persones que van votar que no perquè volien continuar sent europees i ara igualment tampoc podrien continuar-ho ser. Llavors, els ciutadans estan molt confosos perquè no està ben clar. No sé si el que passa és que el govern es vol centrar massa en el Brexit i potser en lloc d'això ens hauríem de centrar més en tot el programa que volem construir des d'Escòcia. Jo crec que hi ha que tenim un problema, que és l'energia, els recursos, què ho farà el Partit Nacionalista Escocès, què ho farà tot això? Crec que el Brexit realment ha destruït algunes de les bones converses que hi havia hagut abans entre Escòcia i el govern del Regne Unit. Bona tarda. En primer lloc, agrair a la Kate tota l'exposició, que ha sigut molt interessant. Crec que hi ha, evidentment, moltes similituds i també algunes diferències en el cas d'Escòcia en relació amb Catalunya. Evidentment, hi ha una diferència important, que és el reconeixement per part del govern central de les inquietuds que puguin haver-hi en una part de la societat. I en aquest sentit, el govern d'Anglaterra, tot i mantenint la sobirania, però ha sigut capaç de cedir aquesta, no la sobirania, però sí la possibilitat de fer un referèndum al govern escocès, pactant. Això és una cosa que a Espanya i a Catalunya trobem a faltar. És a dir, no hi ha possibilitat d'establir un diàleg amb el govern central perquè senzillament no reconeix la sensibilitat i la voluntat d'una bona part de la ciutadania, en aquest cas a Catalunya. Per tant, aquesta és una gran diferència que ens ho posa més difícil.
però respecte a les similituds estem en un procés relativament semblant, tot i que no hi ha el recolzament encara d'una manera oberta institucional per fer tots aquests debats territorials, els debats, però sí que la societat està relativament organitzada i algunes entitats han fet treballs seriosos de participació ciutadana en un procés constituent, però estem a les expectatives perquè entenem que hi ha prioritats, és a dir, la societat està en aquest sentit recolzant el govern i entenem que hi ha prioritats i ordres que un procés participatiu no es podrà donar si realment no hi ha una independència i si realment abans no s'ha fet aquest referèndum per poder aconseguir aquesta independència i si abans no s'han defensat les institucions i els càrrecs que en aquests moments estan en perill. Per tant, és només una constatació de la situació en el sentit de dir que la ciutadania està bàsicament disposada a recolzar els càrrecs i les institucions per poder fer aquest referèndum, per guanyar-lo, per poder fer després un procés constituent, que és pel que realment es fa tota la moguda, i el que esperem és que un cop la ciutadania, després de recolzar a les institucions, de manifestar-se i defensar els càrrecs que han sigut o estan siguent, diguem, imputats o encausats, i després de promoure el referèndum, intentar guanyar-lo, que si el guanyem, amb justa contraposició, les institucions després respaldin un procés participatiu, que realment sigui participatiu i on la ciutadania pugui expressar lliurement i liderar aquest procés per fer realment aquest país que tots plegats volem. Aquesta és una miqueta la idea en el sentit de dir ara estem totalment a favor de les institucions per part de la ciutadania, la recolzarem fins allà on faci falta. En contrapartida, esperem que quan arribi el moment de fer un procés participatiu, que realment ho sigui i sigui de manera vinculant. És a dir, aquest és una miqueta el missatge de tot, perquè una de les coses que m'ha semblat que deies a l'exposició és el fet de que tot això havia quedat una miqueta amb no res, amb moltes ganes, però que havia quedat en suspens, perquè no s'ha pogut aplicar. No hi ha hagut la possibilitat de fer un país independent a Escòcia i, per tant, queda pendent d'una pròxima. Esperem que, diguem, un dels problemes que has dit és el tema del repartiment del poder i que els partits polítics ho veuen difícil de repartir i de cedir poder a la ciutadania perquè aquesta pugui prendre decisions o col·laborar amb la presa de decisions. I aquest també és un problema que entreveiem que pot passar fins i tot després de conquerir la independència, si és que això és possible. Per tant, només dir que estem amb les institucions, les recolzarem, quan sigui el moment també reclamarem aquest procés participatiu i aquesta, diguem, sobirania ciutadana. Gràcies. Thank you very much for that comment. Gràcies per aquest comentari. I think, crec que, well, first of all, a primer lloc, voldria dir que, tot i que potser sembla una mica que jo parlo de forma negativa dels polítics, no és ben bé així, no, o almenys no necessàriament. Jo crec que la cultura és quelcom és quelcom al qual ens hem que els polítics s'han d'adaptar perquè funcioni bé la cosa, però no vol dir que els deixem estar de banda, perquè potser hem de tenir empatia amb aquells polítics que els costen deixar el poder, però al mateix temps els hem de, diguem, convidar a ser millors, convidar a realment a ser valents, a tenir coratge a l'hora de qüestionar certs principis. El que vostè diu, què fem ara, tenim primer el referèndum i després comencem els processos deliberatius. Nosaltres vam tenir el mateix debat a Escòcia i encara es continua. Les persones que estaven a la campanya del sí, doncs tenien, què deien, primer obtenim la independència i després construïm el país, o potser primer construïm el país, deliberem per poder mostrar que som competents per ser independents.
jo crec que s'ha de començar a fer de forma paral·lela, perquè si no és difícil que les coses vagin endavant, perquè hem de ser realista sobre el que hi ha. Per tant, sí que hem de començar a pensar com volem que sigui el nostre país. La conferència, voldria fer present un tema que em sembla que pesa molt en la democràcia deliberativa, que és la relació entre el cost de participar que té per una persona qualsevol, no per una minoria interessada doncs, en determinats temes, i el benefici que se n'obté. No sé si això es recolza més aviat de vegades doncs, amb sentiments o amb emocions, si més aviat va en referència a les raons. Personalment tinc la impressió que, vaja, en dubto una mica, sempre es pot entusiasmar una mica amb raons, però, és clar, jo no sé, pobre de mi, com pensa la gent, però em fa l'efecte que hi ha un sector de gent per qui aquesta relació cost de participar, benefici personal que s'obté, no és prou gratificant com per intervenir. Feel that they want to participate. Okay. I completely agree. Estic totalment d'acord. Estic totalment d'acord amb el que diu. I és un problema que encara tenim. Si tu vas a un meeting polític al vespre, doncs clar, moltes mares solteres no podran anar-hi perquè no tenen ningú que els acudi als nens. Molts joves potser no hi poden anar doncs perquè potser tenen extraescolars. Hi ha moltes raons que impedeixen les persones participar en aquest procés participatiu. I el cost i els recursos per la democràcia, diguem, consòlida i pels processos deliberatius, doncs, tot això té un cost elevat. És quelcom que és car i difícil i complexa. Però crec que jo aquí torno a la idea dels riscos de no fer tot això. I crec que els riscos són encara més elevats que fer-ho. Crec que la fragilitat de la democràcia no és quelcom que s'hagi de subestimar. I entendre entendre que els costos d'implicar tothom a les deliberacions realment doncs s'obtenen més beneficis que no pas en costos. En una utopia democràtica, jo crec que a les persones se'ls pagaria el temps de la seva participació. Per exemple, es pagaria mainaderes que acudissin els nens a les mares solteres perquè poguessin participar. Però això no passarà demà passat. Llavors, hem de començar d'alguna manera ara per anar treballant de cara que el futur això sigui així, perquè si no ens arrisquem a estar sempre doncs, com enganxats en la mateixa jerarquia de poder i la alienació dels ciutadans que poden portar a l'extremisme. Hi ha un tema en el que, a veure, quan acaba aquests debats, etc. Aquests debats acaben doncs, en unes conclusions. Aquestes conclusions, segurament els ciutadans el que voldrien veure-les portades a una Constitució i per tant, que siguin les regles fonamentals de funcionament del país, no? D'Escòcia en aquest cas. Aleshores, la pregunta és, aquesta traslació, és dir, seria una traslació de tipus vinculant, l'assemblea constituent seria una assemblea únicament formada per parlamentaris que seria elegida pel sistema habitual d'eleccions dintre d'Escòcia, seria una assemblea mixta en la que poguessin participar per un costat representants de la població més parlamentaris per no perdre cap tipus d'experiència. Com pensaven o com pensen que podria anar aquest pas, no? Writing this down on a constitution or a set of rules. Em sembla que primer, crec que la deliberació no
no s'ha de fer només, per exemple, per escriure les normes de les constitucions. Crec que una de les coses més importants que intento comunicar és que no veig que la deliberació sigui només un procés, sinó que la deliberació ha de ser una mena de cultura de la política, una cultura de fer les coses de forma diferent, de manera que hi hagi molt compromís en implicar les persones en tots els processos. Què és un procés constitucional deliberatiu? Doncs tenim alguns exemples, potser vosaltres mateixos heu sentit el que han dit els islandesos sobre això. Nosaltres realment mai no vam tenir un procés constituent per ser en aquest Parlament, perquè tenim un Parlament molt jove que va començar a funcionar als anys 90 i crec una miqueta com han fet a Islàndia, tot aquest procés hauria d'anar de dalt a baix, és a dir, s'hauria d'intentar replicar les formes de pensament que, és a dir, si incorporem els experts, hem d'evitar que aquesta expertesa faci que es repliquin totes les idees jeràrquiques del passat, sinó això és el que vam fer amb Democracy, amb el projecte Democracy Max. Doncs les persones eren les que d'alguna manera creaven les idees, llavors potser aquestes idees han de ser doncs sopesades i debatudes també per als experts, per exemple, experts legals, etc. I llavors tornar a portar aquestes idees a les bases per tornar-ho a deliberar. No crec realment que hi hagi un camí únic, no crec que... Crec que els parlaments i les institucions estan tan arraigats a la cultura. Crec que, per exemple, aquí a Catalunya tenim una societat civil molt forta i això està relacionat amb aquest sistema multipartidista en què hi ha més diàleg en el Parlament, i això és molt diferent, per exemple, de la política en altres llocs d'Europa i en països en que tenim una cultura, per exemple, a l'Escòcia tenim una cultura política molt diferent, perquè té una part de la cultura doncs, britànica, política britànica, però les cultures de les institucions són diferents, les relacions de les persones amb els parlaments són diferents, i tots aquests factors són importants. El que vull dir amb tot això és que no hi ha una única solució que funcionés per tots els llocs, sinó que s'ha de començar doncs veient on estem a Catalunya, on us trobeu, quina és la vostra relació amb el vostre Parlament, quin és el destí d'aquest Parlament i com podem fer que hi hagi més persones que participin en les preses de decisions, què s'ha fet en el passat, què ha funcionat, què ha funcionat i què no. I n'hi haurà de fracassos perquè la deliberació és complexa.